Nosaltres som l'Arnau Toll, la Núria Usler, restauradors, i jo, el Pau Torra, historiador de l'art. Nosaltres vam participar en la catalogació dels mobles del Palau Mercader en un equip de l'Associació de l'Estudi del Moble, dirigit per la Mònica Piera, també historiadora de l'art. En el cas del Saló dels Àustria, ens anava molt bé per entendre la diferència entre el moble d'estil i el moble d'època. Doncs estem en una torre del tercer quart del segle XIX, en una sala que recrea un ambient del segle XVIII. Tenim, doncs, el cadiratge amb una tapisseria a joc amb les cortines i, a més, un paper de paret que imita molt bé i amb molt de detall les teles del segle XVIII. En el cas del mirall era molt evident que es tractava d'un moble del segle XIX, ja que tenim una lluna sencera quan al segle XVIII la tecnologia no permetia fer-les d'una manera barata que estiguessin a un preu accessible per la gent que ho comprava. Llavors el que ens trobaríem si fos un mirall del segle XVIII seria una lluna partida en dos. A més, el marc del mirall seria molt diferent, seria tot daurat, normalment es col·locaven en vertical, no en horitzontal, i a més solien ser rectangulars. El cadiratge que hem estudiat és de tipus de medalló per la forma del respatller i d'estil Lluís XVI. Aquest estil el podem identificar per als ornaments que trobem per tota la cadira. L'estil Lluís XVI agafa elements d'inspiració clàssica que és potenciat aquest estil per la descoberta de Pompeia i Herculà. Els elements que podem trobar són les rosetes o en el faló que trobem unes garlandes de llorer. També tenim les potes, que són afusades i acanalades, que ens poden recordar a columnes romanes. També en altres punts trobem fulles de cant. Aquest model va aparèixer a finals del segle XVIII a París. I és un model que va triomfar moltíssim, tant a la seva època, que es va repartir per tota Europa, com també al llarg del temps. Trobem còpies d'aquest model al segle XIX, al XX i fins i tot actualment es segueix fent aquest model. Això va fer que ens haguéssim de fixar més en els detalls per identificar si era una peça d'època o eren còpies de segles posteriors. En el cas del cadiratge, igual que de tota la sala en general, vam partir de la creença que ens trobàvem davant de peces d'estil del segle XIX per dos motius. El primer de tot, el coronament. El coronament de les cadires i del canapé és molt similar al que podem trobar al mirall. El segon motiu és el sistema d'entapissat. L'entapissat amb molles es patenta el 1830, per tant és molt normal trobar-lo en cadires del segle XIX. A mesura que vam començar a estudiar les cadires, vam començar a veure petits elements que ens feien pensar que realment estàvem parlant de cadires del segle XVIII i no del XIX, com havíem imaginat. Un dels elements, el principal, van ser les proporcions. Les proporcions de la cadira seguien les que estaven catalogades de l'època, de línies molt fines, l'esquena en forma de medalló, lleugerament còncau, com diríem en cabriolet. Per altra banda, l'obertura de braços i l'amplada del seient ens permet seure còmodament a la manera del segle XVIII. Venim d'un rococó, una vida desenfadada, frívola, i això continua durant el neoclassicisme. Per tant, aquestes cadires continuaven amb aquest estil. Un altre dels elements és l'ús de les clivelles. Les clivelles que trobem estan fetes manualment, per tant ens està parlant que estan fetes en el segle XVIII. Si les haguéssim trobat en el segle XIX, estarien fetes ja amb indústria, perquè ja estem parlant d'època industrial, i a més, potser ni tan sols hi serien perquè hi hauria l'ús de les coles. Observant l'entapissat vam veure que aquest podria haver estat canviat per posar-lo en coordinació amb la resta de la sala, com les cortines, i a més es podria haver aprofitat aquest moment per utilitzar el sistema de molles que feia que els seients fossin més confortables. Un cop vam identificar l'època de la cadira, havíem d'identificar on havia estat fabricada. És una cadira que es troba en un palau català i és d'estil francès. Per tant, els dos principals llocs que se'ns acudien era o una producció catalana o una producció francesa. El que ens va identificar on havia estat fabricada va ser la talla del faldó. Aquesta talla és molt vasta i molt poc decorada, és molt pesant.
que era la manera catalana de treballar en el segle XVIII. En canvi, si hagués estat una producció francesa, hauria estat molt més detallada i intentar ser molt lleugera. Un cop vam identificar-la com a catalana, vam comparar la talla del faldó amb la del coronament, que vam concloure que no s'assemblaven gaire. Per això també fomentava la idea de que el coronament era un afegit posterior. Per tant, ens trobem amb una estança d'estil Lluís XVI amb decoració i mobiliari de la segona meitat del segle XIX, combinats amb mobles d'època, originals del neoclassicisme, com el cadiratge, remodelat per adequar-lo a la nova sala i a les necessitats i gustos moderns del moment.